anglès, me la invento la lletra i ja està. No, no puc dir la paraula, no, no dic res. Ara sí, ara si l'he trobat en castellà serà més fàcil traduir. Ara sí. Molt bé, amics. Ei, no vagis pas presumint pels puestos, dient que no puc estar sense tu. Què coi saps tu de mi? Ei, ja sé que a tu t'agrada presumir i dir als amics que jo sense tu ja no puc viure més. Ei, no creguis pas que et fas un favor quan parles a la gent del meu amor i te n'en fots de mi. Ei, que hi ha vegades que és millor estimar així que no pas ser estimat i no sentir el que sento per tu. Ja veus, tu mai m'has estimat, ja ho veus, que mai he estat teu, això ja ho sé. Va ser per orgull aquell estimar. Ah, ja veus, ara de què et serveix tan presumir? Ara que ja no estic al teu costat, què els explicaràs de mi, Barjaula? Ei, recordo que guanyaves sempre tu, que feies d'aquell triomf una virtut. Jo era ombra i tu llum. Ei, no sé si tu també recordaràs que sempre que intentava fer la pau jo era un riu en la teva mar. Ja veus, tu mai m'has estimat, això ja ho veus, que jo mai he estat teu, això ja ho sé. Va ser només per orgull aquell estimar, per dir així. Ja veus, ara de què et serveix tan presumir? Ara que jo no estic més al teu costat. Bueno, això una mica pillat pels pèls. Què els diràs de mi? Ei, ara que ja tot s'ha acabat, que jo com sempre sóc el perdedor, quan pensis en mi. Ei, no creguis que et guardo cap rancúnia, és sempre més feliç qui va estimar, i aquest sempre he estat jo. Ja veus, tu mai m'has estimat, això ja ho veus, que jo mai he estat teu, això ja ho sé. Va ser només orgull aquell amor. Ja ho veus, tu no m'has estimat, això ja ho veus, i jo mai he estat teu, això ja ho sé. Només per orgull va ser aquell amor. Ara, amor quadra millor que el que deia abans. Bueno, bueno, no està malament, és maca. M'agrada, m'agrada. Aquestes són les cançons que m'agrada traduir al català, que no costa gaire.
Doncs, bueno, es pot depurar, es pot depurar. Hem de buscar-li unes traduccions, unes rimes més acurades, però aquesta l'hem de posar al repertori ja per sempre. Aquesta, ell, d'en Julio Maradat. Ell, aquest fader cap a baix. Què és un fader? Ah, bueno, sí. Ell, fader, ell, Julio. En Julio Iglesias. Julio Iglesias, moltes gràcies per la teva desinteressió.